anem a llegir un comunicat on es rebutja aquest fet. El passat dimarts, 18 de desembre, els Mossos d'Esquadra van detindre un jove estudiant tarragoní, en Lucas, acusant-lo de delictes públics, coaccions, atemptat, danys i contra l'exercici dels drets fonamentats i les llibertats públiques per fets que, segons el cos policial, haurien passat a la darrera vaga general. Des de l'Esquerra Independentista volem denunciar que la detenció del company Lucas respon a l'intent per part de la Conselleria d'Interior de justificar allò que és injustificable. Volen atribuir actes violents a les persones que estàvem al piquet del matí de la jornada de vaga, quan precisament qui va caracteritzar-se per una actitud lamentable i violenta va ser la policia autonòmica. Totes recordem el cop de porra que li van propinar al menor de 13 anys i la resta d'agressions indiscriminades al conjunt dels manifestants per part dels agents policials. I no només a Tarragona. Hores després, a Barcelona, moltes persones van ser agredides per la policia i una dona va perdre un ull per l'impacte d'una pilota de goma. Aquesta detenció no és pas aïllada. Ja hi ha hagut més detencions arran de la vaga. Per exemple, a Girona van ser-ne 4 els companys acusats. Amb tot això, comença la seva caça de bruixes, que com sempre persegueix el mateix objectiu, generalitzar la por de manifestar-se per denunciar les irracionalitats i injustícies d'aquest sistema. I és que cada cop són més les persones que ens adonem de la realitat que ens envolta, que denunciem l'empitjorament de les nostres condicions de vida i que ens mobilitzem. I això els qui tallen el bacallà ho saben i veuen perillar els seus interessos. L'actuació dels Mossos evidencia, un cop més, que la seva motivació per actuar són raons polítiques, protegir els interessos de les multinacionals i dels partits en el poder i fer callar les veus discordants. Aquest cop han esperat més d'un mes per fer detencions. I és que no podem oblidar que darrere d'això s'amaguen interessos electoralistes per part de Convergència i Unió. Però ara, després d'haver passat el període d'eleccions, continuaran amb la feina que venien fent, més retallades i més repressió cap a la gent que denuncia amb la pèrdua dels nostres drets. Davant d'aquest nou atac dels Mossos, cap al conjunt de gent que ens estem mobilitzant, cal que mostrem el nostre suport i solidaritat, tal com ja vam fer el dia després de la vaga, rebutjant les càrregues policials i solidaritzant-nos amb les persones imputades i les ferides. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. Prou abusos policials.